Casa Nostra, Casa Vostra sorgeix d'un grup de voluntaris independents que es troben a Idomeni, a Grècia, el dia d'Europa, fa més d'un any, i llavors es troben amb que hi ha molt poca cobertura mediàtica del que està passant. Un cop passat tota la voràgine de tota la gent que arriba i tot plegat, la gent està ja tancada, s'està desallotjant Idomeni, es desallotja Ecocamp, i no hi ha mitjans que puguin explicar què està passant. I al final, aquests voluntaris són els que acaben explicant a mitjans d'aquí de Catalunya què és el que succeeix allà. Els objectius de la campanya són dos, i són molt clars. Un és fer pressió a les institucions catalanes per acollir els 4.500 refugiats que se suposa que haurien d'haver arribat, que hauran d'arribar a 26 de setembre. És una xifra que es va marcar la Generalitat de Catalunya, no ningú la va imposar. I l'altre objectiu és sensibilitzar a la població en general. Com ho hem fet? Doncs la campanya es llança el 29 de novembre amb un manifest que va costar molt fer perquè ens vam haver de posar d'acord moltes entitats. És un manifest des del consens i que sorgeix sota signat per molta gent del panorama intel·lectual, científic, cultural de Catalunya, les universitats, totes les universitats de Catalunya s'afegeixen també al manifest. I a partir d'aquí comencem a fer tota una sèrie d'activitats. TV3 emet la sèrie Vides aturades, que a més es pot veure per YouTube. Es fan xerrades per tot el territori, es fa recollida de signatures, es fa un concert al Palau Sant Jordi amb 15.000 persones i més de 50 artistes. S'organitza la manifestació més gran a Europa sobre la qüestió dels refugiats, amb 500.000 de persones que surten al carrer el 18 de febrer. I es tanca la campanya, o sigui, es tanca la recollida de signatures i es presenten al Parlament 121.000 signatures de catalans i catalanes que volen acollir. Llavors, a partir d'aquí, la campanya de comunicació com a tal acaba i llavors ens dediquem a fer el tancament de la campanya i a convocar una convocatòria de subvencions amb els diners que s'han recaptat, que al final han estat 211.000. A més d'això, es fa un document amb 148 propostes i punts de què fer en l'àmbit local, estatal i autonòmic per l'acollida d'aquestes persones. A banda, Casa Nostra, Casa Vostra ha fet representació internacional en diferents actes. Un ha estat a Roma, que es va fer una trobada d'entitats d'arreu d'Europa arran de l'aniversari del Tractat de Roma, i a la manifestació que es va convocar a Milà, que el referent per Milà era Fem com a Barcelona. Ens agradaria molt que us consciencieu, que us impliqueu, des de la mesura que cadascú pugui. La gràcia d'aquesta campanya, per exemple, és que no tota la gent que hi ha participat ha estat a Grècia o als camps de Sèrbia, perquè sempre parlem de Grècia, però a Sèrbia tenim un problema bastant gran també, al Líban, a Jordània, o sigui, aquí a Europa han arribat 60.000 refugiats, però el gruix de la població que s'ha desplaçat està en països al costat de la frontera de Síria, que són molt pobres. O sigui, Jordània és un país pobríssim, el Líban té uns problemes bastant greus ara mateix de seguretat, i són països en vies de desenvolupament. Llavors nosaltres hem de poder acollir aquestes 60.000 persones. Europa no pot tancar la porta a aquesta gent. Llavors cadascú pot fer, en la mesura que pugui, alguna coseta. És des de fer una donació a les entitats que hi treballen el tema del refugi, fins a implicar-se com a voluntariat. La Generalitat, per exemple, va llançar una campanya per fer de mentors d'aquests refugiats, o xerrades en escoles que funcionen molt bé i que els nens tenen molta, molta inquietud, perquè moltes vegades et pregunten coses com i per què deixem que aquesta gent es mori? Aquest tipus de preguntes tan innocents, però a la vegada tan potents, cal contestar-les. I cal que fem alguna cosa, perquè si no aquests nens quan creixin sabran que nosaltres no vam fer res.